Bonjour, bom dia. Aqui vendo de croquis de design. Designar a la cuina. No, les receptes de cuina. Ho feia així sense rapants. Any 2000, un de dilluns. Un de farms de casa, un de verd, ossos. Escales, un recepte. Escales, que hi ha la salsa preparada. I tornem a entrar i agafar els panys i... Bueno, aquest supermercat i el pa i... compra diària. També t'ho porten a casa, però hi tens que estar, tens que comprar més, potser no necessites. Bueno, que... ho faig a bolígrafo. Aquests dibuixos, faig a bolígrafo. Però també tinc uns llapis de Strahler o Faber, Castell, i... inspiració i seguir amb els vídeos, doncs la guitarra tocaré. I el que serà la música... públic, doncs, la trompeta, la guitarra i el teclat, i he tocat una cançó al dematí. Allà maca, no s'interessa, si és res. Res més, let's go, come on, oh, bye, tu sí.